En aquest edifici del carrer dels Tallers va viure l'escriptor i poeta xilè Roberto Bolaño. La madre de Arturo vivia en Tallers, aquí, en donde ahora vivo yo, en esta casa sin ducha y con el cagadero en el pasillo. A Barcelona... I durant uns anys aquest va ser el seu barri, on ell feia la vida. Una Barcelona que va inspirar la seva escriptura. Es va enamorar d'aquella Barcelona de la segona meitat dels 70, diguem-ne, llibertària, d'aquella explosió després de la mort de Franco i tal, que va durar uns pocs anys. Tot aquest clima de desinhibició, de sexualitat lliure, de llibertat i tal, això el va, va entusiasmar molt publicamos una revista en Barcelona, una revista con muy pocos medios y casi no la distribución, y escribimos una carta... Va ser un grandíssim escriptor, una persona d'una intensitat tremenda, molt proper, però al mateix temps molt voluntàriament solitari, en el sentit que ell vivia per la literatura, i estava cada dia hores i hores, i hores, i hores escrivint i llegint... Bolaño visitava assiduament aquesta papereria per comprar llibretes que omplia d'idees, d'esborranys i del que més li agradava fer, poesia. I en aquest establiment li venien cinta per escriure a màquina els textos. A poc a poc van mostrant altres facetes literàries, com el conte i la novel·la curta. Va fitxar per l'editorial Anagrama, amb la qual l'any 98 va publicar la primera novel·la llarga, Los detectives salvajes, una obra que li va donar el Premi Herralde de novel·la i el Premi Rómulo Gallegos. Però no va ser fins després de morir que va aconseguir un gran reconeixement internacional amb 2.666 es va escriure i reiteradament que des de 100 anys de soledat no hi havia hagut una novel·la en llengua espanyola que hagués causat el brutal impacte de 2666. Tot escriptor menor de 50 anys llegia volant. Fui hasta la ventana de la sala pròpiament dicha i l'abrí. La I luego me arrastré hasta el interruptor i apagué la luz.